amb la voluntat d'incentivar la reinserció sociolaboral de les persones empadronades al municipi que es troben a l'atur, l'Ajuntament de Bandellós i l'Hospitalet de l'Infant oferirà uns nous ajuts per fomentar l'autoocupació. Segons consta les bases reguladores d'aquests ajuts, aprovades al darrer de ple del 29 d'octubre, la quantia d'ajut per totes les despeses subvencionables serà com a màxim de 2.400 euros. Bàsicament les ajudes són en quant a les taxes municipals, que estan un 100% exemptes, en quant a la que és la cotització del règim d'autònoms, que durant 12 mesos estan 100% cobertes, i després inclouen tres ajuts que són els projectes tècnics derivats de l'activitat, que pugui fer un enginyer o un arquitecte i que siguin necessaris per desenvolupar-la, les, les ajudes des del punt de vista de gestoria que necessiti el negoci per implantar-se i també inclou ajudes en publicitat, una petita ajuda durant els primers tres mesos de vida de les empreses. Aquestes noves subvencions amplien els recursos en ajuts a la creació, l'atracció i la innovació de futurs projectes empresarials i empreses ja consolidades que busquen la diversificació empresarial i la contractació d'aturats. I alhora reforcen la tasca realitzada per l'empresa municipal IDETSA, gestora dels serveis d'assessorament empresarial i borsa de treball municipal, el centre formatiu Viver d'Empreses i DETSA 1, les naus preindustrials del Viver d'Empreses i DETSA 2, el Viver Tecnològic per a naus emprenedors de base tecnològica i l'espai de treball a preus molt assequibles de la comunitat. Aquesta tasca consisteix a afavorir el desenvolupament del teixit empresarial local i facilitar la creació de nova riquesa i nova ocupació. A més d'estar empadronats al municipi, les persones beneficiàries d'aquest ajuts s'hauran de complir altres requisits, com ara haver estat inscrites com a demanants d'ocupació no ocupades a les oficines de treball de la Generalitat el dia abans de l'inici de l'activitat empresarial i disposar d'un pla d'empresa validat pels serveis d'assessorament a emprenedors d'IDETSA. Un altre requisit a destacar és que les activitats empresarials s'hauran de tenir com a domicili el municipi de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant. Les sol·licituds s'hauran de presentar a les oficines municipals d'atenció ciutadana i les bases dels ajuts ja es poden consultar al web d'IDETSA.